Hola, bones a tots i totes. El meu nom és Alfred Cano, soc el responsable tècnic de la Federació Catalana de Patinatge per tot el que és skateboarding i avui estem aquí per presentar-vos aquest concurs digital per Street i Park. Bé, i què us trobareu en aquest vídeo? Doncs, des de les condicions generals per saber com us heu de gravar, en quin format, quines dates són les dates límit per entregar aquest vídeo i que pugueu competir, quines categories trobareu, així com una orientació del reglament actual de la Federació Catalana de Patinatge per saber com els jutges avaluaran els vostres vídeos. Així també, quins previs trobarem i, sobretot, quin és l'objectiu d'aquest concurs digital. Bé, què és el primer que hem de parlar? De l'objectiu. Per què estem fent això? Doncs el primer és per motivar-vos, per sortir al carrer i patinar. Patinar! Aquest és l'objectiu. On, gràcies a que és un concurs digital, us podeu gravar totes les vegades que vulgueu, una ronda fins que vosaltres estigueu còmodes, que és una cosa que normalment no tenim. Quan anem a competir en directe, falles aquella ronda i t'eliminen. Així que, a patinar i a disfrutar. I ara toca parlar de les categories. Com hem dit, tindrem dos concursos, un de street i un de park. Dintre de cadascun trobarem homes i dones. I dintre de cada grup trobarem dues categories, categoria sub-16 anys i majors de 16 anys. I la gran pregunta, no? Quan comença aquest concurs? Doncs si estàs veient aquest vídeo és que ja ha començat. Què necessites? Doncs anar a la web de la Federació Catalana de Patinatge, a l'apartat de skateboarding, on trobaràs la informació desglosada, escrita, per participar. Aleshores, tindreu fins al dia 20 de desembre per penjar-nos, enviar-nos el vostre vídeo, la vostra millor línia, per entrar dintre d'aquest concurs digital. Comentar que el mínim de qualitat per enviar-nos aquest vídeo és a 720 HD. I després, per més informació de com enviar-lo i de més, podeu anar a la web de la Federació Catalana on el document general per a aquest concurs. 3 punts molt importants, no us oblideu d'això. El primer és que heu d'enviar el vídeo quan toca i com toca. El segon és que heu d'omplir el formulari d'inscripció per poder participar. El link el teniu al docu de la FEDE. I el tercer és que és gratis. I per si teniu algun dubte en què és el concurs de Street o Park, comentar. En els dos serà un vídeo d'una línia sense talls de 35 segons, on al concurs digital han d'haver-hi elements com rampes, escales, baranes, dubis, slapis. I per lo que és el concurs de verd, mini ramps, verticals, park, bowl, pool. Bé, i arribem al plat fort d'aquest vídeo, sí? Una petita recopilació de la normativa de com els jutges formats, us avaluaran, sí? Per tant, heu de saber això bé per poder treure més punts. Recordeu que aquest reglament el teniu penjat a la Federació Catalana de Patinatge i si voleu accedir és molt fàcil. Bé? Què trobarem? Hi haurà 4 jutges. 4 jutges avaluaran cadascun dels vostres vídeos, on cada jutge té una puntuació a fer. Sí? Equiparem a 100 punts, on el primer jutge es diu controller i és la persona que té més experiència dels 4 jutges a nivell internacional i, per tant, tindrà 10 punts per valorar a nivell de dificultat dels trucs. Després tindrem un que és el moviment, el jutge de moviment, on calcularà la velocitat, quanto punky eres a nivell d'altura, canvis d'altures, i quants metres fas en un green. Després tenim el de l'estil, el flow, on aquest jutge valorarà la creativitat i aquests trucs que poca gent fa, a on es fan aquests trucs dintre del teu parc o plaça o que tinguis amb la línia, i després com et mous en el moment de planxar aquests trucs, el flow. I després tenim el jutge de les rotacions, on aquest jutge valorarà les rotacions de body varial, quantes vegades rotem amb el cos, quantes vegades rotem amb l'skate a nivell de varial i després quantes rotacions hi haurien en flip.
D'aquesta manera tindrem 10, 30, 30 i 30 punts. Un total de 100 punts que donarà de forma objectiva que sapigueu la vostra nota. Quin és l'objectiu principal de la Federació Catalana creant aquest concurs digital? Doncs crear dinamisme. Sí? Dinamitzar l'escena catalana de l'skateboarding per motivar una miqueta més a la gent a poder sortir i això, buscar el millor de vosaltres. Aleshores, per aquest concurs, pel primer, segon, tercer, primera, segona, tercera, de cada categoria, de cada competició, tenim que la fitxa federativa amb un seguro anual d'esportista per l'any que ve ho tindrà pagada. D'aquesta manera podreu ripar-la sense preocupar-vos, tant del vostre estat físic perquè tindreu una companyia que us protegirà. Bé, esperem que us hagi agradat aquest vídeo i sobretot que us hagin quedat clar la normativa, al cap i a la fi. Recordeu, si teniu algun dubte, teniu sempre el document dintre de l'apartat de skateboarding de la Federació Catalana de Patinatge, on veureu allà totes les bases del concurs. I res, només dir-vos que quan sortiu a patinar, si us plau, gaudiu. Gaudiu perquè si no, no és patinar. Passeu-vos-ho bé i recordeu les mesures de seguretat pel tema del Covid. Sí? Molta sort a tots i totes.